Dia de sentència: Raimon Caselles i Dou. Encara era fosc, fosc, negra nit pot dir-se, que ja se sentien xiscladisses colles de gentussa marxant cap al glacis dels ordidors, per poder triar bon seti. I així que el dia va començar a obrir els ulls, un fotral de gent sortida de la ciutat vella, dels barris nous, dels arrabals i dels afores, entrava aglopades dins aquells grans patis per edificar que un dia havien sigut frondoses hortes. Ara no eren més que un erm mal clos per tàpies baixes i per estacades de desferra, que a tot temps servia d'obrador a camp ras, llevat dels dies de sentència, que llavors se transformava en escenari de frontós suplici. Bancades, plegadors, clivilles i demés eines d'ordir en semblants ocasions s'arraconaven a les vorades de les tàpies, i el gran clos restava desembrassat de fòtils per poder fer de teatre a la tragèdia de la vindicta pública. El treball quotidià deixava humilment el lloc a l'augusta funció de la justícia. El dia va alçar-se clar, net, transparent, un veritable dia d'àngels. Per darrere les ondes de muntanya baixa, que a tall d'amfiteatre verdosenc donen el tomb pels darrers termes de l'Alegró i Panorama, apuntaven les guspires d'un sol rioler, tot just acabat d'eixir de les aigües de la mar. I a mida que el sol s'enfilava cel amunt, més gent acudia al lloc de l'espectacle. El temps convidava a deixar estar el treball. Havien passat les darreres rufolades de l'hivern i tot parlava als sentits de joia, de passeig, de festa. La primavera encara no era vinguda, però ja se'n sentia la frisança. «Quin dematí més hermós!», deien els uns. «Malaguanyat per la feina», exclamaven d'altres. Molts concurrents, abans d'arribar al glacis dels ordidors, feien un xic de marrada enfilant-se costa amunt per aturar-se un instant a beure un glop o bé a rosegar un bocí en qualsevulla de les tavernes o barraques que, coronades de banderoles, s'escampen al peu de la muntanya de Sobremar. Però n'hi havia d'altres que, lluny d'entretenir-se, tiraven al dret, determinats per por de trobar-se sense lloc a l'hora de la sentència. És clar, els qui s'havien matinat no sols ho veurien més bé tot, sinó que, a més, podrien seure a les bancades d'òrdir, arrambades prop de les tàpies. I com que hi feia de bon estar prenent el solet de primera hora en aquella matinada encara fresca de mitjans de març, molts se consolaven de l'ànsia d'esperar-se amb la tebior assolellada del recés. Mitja hora abans de començar la funció, la gent quasi omplia el glacis, un poti-poti, una xurma. Semblava que els bordells de l'Arrabal haguessin deixat anar totes les dones, al veure les colles que en corrien, desmanegades i cridaires, rient al vol del patíbul, com si fossin a un ball de barraquetes. Bé es veia prou que no sabien avenir-se'n, de gaudir una hora d'eixamplis al mig del sol matinal, perquè encara que anessin vigilades de prop per les mestresses, com presoneres tretes a esbargir-se, a cada punt s'ajogassaven com boges, o xisclaven com marranes, o s'esclafien de riure sense to ni so. I mentre les unes s'aturaven a comprar cacauets o avellanes seques als venedors de torrat, d'altres se mofaven amb obscenes paraulotes dels homes encalabrinats que anaven darrere d'elles lo mateix que gossos folls. Era una grípia, una caterva de galifardeus, la colla que les empaitava i perseguia. Aires tenia d'haver sigut vomitada pels cafetins, per les cases de joc o per les tavernes dels barris baixos.
tota la morrialla que formiguejava entre les empentes, enllepolida per la ferum de dona i per la flaire d'agonia i mort que ja se sentia venir, com si surés per l'espai. «També has vingut a filar com el llarg fa la ganyota?» cridava una maturranga a un pillardàs. «Ben net, a veure si té tants ronyons com diuen». Qui més qui menys, tothom s'hi encaboriava, amb la sinistra dèria d'esbrinar el pit que tindria el reu quan sigués davant del pal. Volien veure si se li arronsava el melic en aquell home de sang freda que, a 4 passes del suburbi, com qui diu, havia estat el terror de vianants i carreters. Ara se'n trauria l'aigua clara de la valentia que la gent li feia al famós lladre de camí ral. Ara es veuria bé, ara se sabria. Era lo que deia un vell de per allí, amb prosopopeia sentenciosa. No és pas tot u assassinar gent de pau i forçar minyones indefenses que veure's de cop i volta entre les mans del botxí. L'horrible curiositat patibolària s'anava arrapant els cors i fins als menys ferotges s'encomanava, com un mal lleig, l'afrós desig de veure morir un home a l'estreta del garrot. Per què no eren solament gentussa de mal viure, o els homes, les dones, les mainades que, igual que gotes d'aigua, s'afonien en la bullenta onada de la multitud? També s'hi barrejaven treballadors honrats dels obradors i les fàbriques, i pacífics menestrals de la ciutat antiga, que, com la de més turba, havien corregut al glacis, portats per la pruïja inconfessable d'esborronar-se un xic amb la darrera extremitud del reu. Hi havia homes que per res del món s'haurien deixat perdre la sentència, perquè així com hi havien anat de nois, agafats de la mà dels pares, ara hi acompanyaven igualment els fills, per fer-los saber la trista fi que portava el mal obrar. Eren d'aquells que esperen que el sentenciat torci el coll per donar als infants la tradicional bufetada que els serveixi d'experiència. I a més de menestrals humils, habitants dels barris vells, també s'hi trobava mesclat poc o molt de senyoriu, en el pòsit de la tèrbola munió. Gent embafada de plaers i mundanes joies, que cerca en lo més tètric dels espectacles humans l'espror d'una esgarrifança. Alguns fins semblaven mig avergonyits del mal instint que els covava l'ànima, i per això deien, amb to d'afectada indiferència, que si havien anat allí només era per prendre el sol, per passejar, tot contemplant la gentada. Com fa un dia tan bonic, oi, si fins sembla que convidi. En canvi, d'altres curiosos aparentaven complir un deure social assistint a l'acte de justícia, perquè allò deien que era un escarment bo per tothom, un exemple que calia que presenciessin grans i xics. Aquí s'hi aprenen moltes coses, recalcaven amb doctoral convicció. Són lliçons pel dia de demà. La veritat era que, en el fons de tot, senyors i menestrals, obrers i gent de la briva, tothom se sentia misteriosament unit per iguals curiositats i per igual impaciències. «Que triguen a venir», feien els uns. «No sé pas què esperen», botzinaven altres. Havien tocat 7:15 i encara no es veia indici ni senyal de comitiva. Molts concurrents tenien por de que a darrera hora no vingués l'indult i els deixés sense sentència. I és que ja feia 2 o 3 dies que corrien veus de que es removia cel i terra per lliurar el reu del cadafal. Segons contaven per entre els rotlles, el llarg era home de valiment i el protegien personatges d'UPA, perquè, formant part d'una patuleia armada, en un moment de perill havia salvat la vida a un polític dels més grossos. I tot això donava molt que rumiar, molt que dir. El qui no glapia, rondinava,
I per acabar-ho d'adobar va venir el romanço dels horrorosos crims i la sentència del llarg a fer créixer les cabòries en l'ànima infantívola de la multitud. Entre la senzilla gent del poble, avesada a mal pensar autoritats i justícies, no mancava pas qui sospités del significat d'uns versos estampats en la relació que ponderaven la valentia del llarg durant la Guerra Civil. Un minyó es va treure de la butxaca el paper i es va posar a llegir en veu alta el passatge sospitós. Vull a Déu perdonar el llarg, vull a Déu apiadar-se'n pel valor que va mostrar a les lluites ciutadanes, que abans de ser bandoler pels matiners va fer armes, donant proves d'heroisme en més de 4 batalles. Ves, què vol dir tot això? Va saltar un home del poble fent l'ullet amb picardia. Vol dir que tots són compares i comares, va respondre una dona, vet-ho aquí. I pels ulls, sobtadament encesos de la turba, se va veure passar una flamarada d'indignació que, furienta com un llampec, se comunicava saltant d'ànima a ànima. El qui té puntals trumfa de tot, i el qui no en té es fa la llesca. Mireu en Bassana, que vam matar fa 2 anys. Aquell no en tenia de padrins, ni arcabots que l'ocultessin. Per això va anar al pal, com un aroma. Oh, i tot per res, per una ganivetada. No era pas com el d'avui, que és un bandoler d'ofici. Si el perdonen, serà una porqueria, i una befa per tothom, per lo que s'hi miren a fotxes de nosaltres. Ja hi estan fets, a mofars del poble. Però aquest cop potser no els reixiria. Ah, sang de seu, si m'haguéssiu de creure a mi. De minut en minut, la ira anava inflant el pit de la gernació, com si l'un calés foc a l'altre amb la guspira del seu enuig. Hi va haver homes que es van posar a baladrejar com orats contra els cofis i mofis que fa la gent de justícia. I un xicot jove, forçut, exaltat per la bogeria que es congriava al vol, va arribar a desmanegar una pota de les bancades d'ordre i, brandant-la en l'aire amb gest amenaçador, renegava com un mal esperit dels homes d'autoritat que de la llei ne fan lo que se'n volen. I vet aquí que de seguida, per aquest instint que té la multitud de posar-se a fer tota plegada lo que ha vist fer un sol home, dotzenes de mans van córrer cap als ordidors, cercant llates, clivilles o potes de bancada, igual que si el poble es volgués armar amb allò per defensar els furs de la llei contra les conxorxes dels que manen. Va ésser un garbuix, una allau, un terrabastall de la munió, tirant-se a sobre les eines. Més les parelles de la força pública, a l'adonar-se del moviment tumultuós, hi van saltar a marxes dobles. El poble, per un moment, va tenir la intenció de plantar-los cara. I qui sap la manera desastrosa com hauria acabat aquell desfet si al mateix temps de córrer els guàrdies no s'haguessin escampat veus de que la sentència no se suspenia pas. «Escolteu, no feu remor», deien els de més calma als més esperitats. «Escolteu, que no sentiu que els escolans de la sang encara capten pel reu? Si l'haguessin perdonat, ja no sonaria cap campana». I com que allò no podia desmentir-se perquè era la veritat pura, per un instant tothom va parar l'orella i allà, no molt lluny del glacis, va sentir-se el remoreig esborronant del captiri. Primer va ésser la campaneta dringant, com un vel luctuós, amb tremolor funerària. Garraning! Després, la veu de l'escolanet, acriaturada i solemne. Per fer bé, per l'animeta del que van a sentenciar. La gent va tranquil·litzar-se. L'alarma no tenia cap ni peus. No, només havia estat la por que res. No mancaria sentència, tan sols algun repetani que altre no es volia donar per convençut.
Doncs per què no venen, si el tenen de sentenciar? Interrogava un jornaler amb aire incrèdul. Són més de 3:15 i no es veu ni ombra de comitiva. I aquest home té raó, van respondre uns impacients. Ja ho veureu com haurem de tornar a casa sense haver vist la comèdia. Altra vegada el dubte s'apoderava de la gent i la cosa tornava a emmaranyar-se. Sort que en aquell mateix moment va arribar una nova que explicava la tardança. És que en el reu li han agafat un treball a l'anar-lo a treure de la capella, anunciaven a grans crits uns que venien de la presó, esbufegant de tant córrer. Un treball? Aquesta sí que és més bona. El pobre Llarg té un treball, va començar a dir tothom amb to mofeta. I com si allò tingués virtut per promoure l'alegria, a mida que la nova es propagava pels grumolls de gernació, naixia darrere seu un seguici de rialles. I això són homes? Feien els d'aquí, posant-se les mans al ventre. Doncs què s'ha fet de la valentia del romanço? Preguntaven els d'allà, esclafint-se. Un assassí amb desmais, com una dona. Un bandoler que té basques. I tothom riu que riuràs. Altre cop la munió es tornava gaia, divertida. Lo que un moment abans semblava que havia d'acabar-se en drama d'indignació se convertia en comèdia platxeriosa. Tot eren estirabots i bromes i acudits. Els galifardeus dels barris baixos, sobretot, deixaven anar tals plegacitats que feien rebentar de riure les bagasses. Hi havia dona que es cargolava, que es torcia, només de sentir lo que li deia l'home amb qui anava aparellada, perquè moltes d'aquelles mosses de bordells ja s'havien triat parella i cadascuna amb el seu xicot transitaven acoplades entremig de la bullícia. Fins les mestresses, sense perdre per això de vista les noies, s'adignaven fer els ulls grossos i amb condescendència maternal consentien que s'entaforessin amb els bordegassos per l'espessor bellugosa de la gent. Era aquella una hora d'esplai públic, i a desgrat de les empentes, les trepitjades i els cops de colze, tothom se sentia poc o molt agermanat pel desig de divertir-se amb un mateix espectacle, de sommoure's amb la mateixa tragèdia, de barrejar-se amb la mateixa onada de solta-avió. Els raigs matinals, riallers, idíl·lics, amb tant amor, banyaven les bigarrades colles d'espectadors com els uniformes de la tropa, que s'havien acabat d'arrenglerar a una banda i altra del patíbul. Fins al mateix cadafal, vestit de negre i rematat pel pal fatídic, estirat en l'aire com braç amenaçador, prenia, llepat de llum, un aspecte menys sinistre. És que el sol tot ho pinta d'alegria, i com que l'alegria acosta els homes i el contacte fa fraternitzar, tot era germandat dins dels glacis lluminós. Segura com estava de que no fal·liria la sentència, la multitud formiguejava, refiada per les vores del patíbul, i entretenia el doloret d'esperar-se amb el bàlsam d'aquella hora amable, somrisenta, dolça, quan tot d'un plegat va sentir-se una remor, un burgit, que va sacsejar cossos i ànimes. Ara, ara, anunciava la gent, que per estar enfilada dalt dels ordidors podia allargar la vista més enllà del glacis. Ara, ara, repetia sospirant la gran munió, com si es tragués del damunt l'última engruna de desconfiança. I un remolí de la gernació, vingut de la part de fora, empenyia com un cop de mar a la gernació de dins, fent-la recular fins a les tàpies. Era que els guàrdies de cavall, amb el sabre desenveinat, s'obrien camí entre la carn humana de l'entrada, a fi de deixar passar el seguici fúnebre. Més la turba, atropellada per la furiosa empenta, a l'acte va rompre en crits d'imprecació contra la força pública, sempre odiada. «Murris, això és manera de tractar el poble?»
Així us esbudellessin, males bèsties! I entre improperis dels que protestaven i renecs dels que empenyien i malediccions dels qui s'estaven darrere i paraulades dels qui no volien moure's de davant, va començar a avançar amb lentitud la professó paorosa. Escarcellers i mossos i oficials de la presó i escolanets del captiri i congregants dels desemparats i confrares de la sang puríssima. Començaven les vestidures fosques dels seglars, seguien les cotes vermelles de l'escolania, venien els rengles tenebrosos de les cucurulles, portant tots a la mà ciris encesos que pampalluguejaven sense fer llum, com enlluernats per la claror del dia. I el ritme cançoner d'unes cantúries planyívoles, el seguici funerari va anar passant, per davant dels ulls febrosament oberts de la gentada, com passen pel cap entenebrat del malalt els fantasmes del desvari. A l'últim, al capdavall de la professó, vora la imatge del Crist, va comparèixer al llarg, al costat d'un sacerdot que l'exhortava. Hi va haver un rebombori entre les turbes. Tothom apretava, tothom empenyia per veure de prop el reu. Era un home alt, molt alt, tan alt que la cota negra que portava mal girbada al cos li era més d'un pam curta. Estava traspostat, sense color, blanc com un paper d'escriure. Però duia el cap dret i tirava el pit enfora, com si amb aquell aire enreveixinat volgués disfressar el rau-rau que li trasbalsava l'ànima. Tot plegat feia un aspecte esgarrifós i ridícul, la figura d'aquell home, i la cara barroca que mig ensenyava sota el casquet endolat li acabava d'infondre un posat grotesc. Tenia el nas allargassat, penjant, indecorós, cargolat al capdavall a manera de voluta, i la barba refilada i torta com la d'un sàtir se li encorbava cap amunt. Una mueca de fàstic va pintar-se al rostre de la multitud, com si se li regiressin les entranyes. Quin home més fastigós! Fa venir una cosa al veure'l, tan malcarat, tan xarxassa. Oh, i sembla que no les té totes. Ell prou fa el cor fort, però la professó li va per dintre. La gent se recordava dels tirats desimbols d'en Besana, sentenciat 2 anys enrere, que era un bon mosso, molt ardit, molt escaient. La gent també pensava en Pep de les Auques, tan trempat, que dalt mateix del patíbul n'havia tingut una per dir. I llavors sentia avorrició a la vista del pallanga que anava cap a la mort amb aquells andamis de còmic encarcarat. No, el reu no havia caigut en gràcia, el reu no havia sabut endur-se ni admiració ni pietat. Tírria, tan sols tírria i escarnots, era el que inspirava al seu voltant. I per salvar aquest homenot s'han basquejat personatges? Exclamaven molts amb desencant, mentre el reu, descompost i tremolós, com si ja no pogués aguantar per més estona la careta de serenitat, traspassava lentament el glacis al costat del sacerdot. Un mal humor, un desfici prenyat de desil·lusió regnava per tot arreu. Potser, sense dar-se'n compte, tothom s'hauria estimat més que el sentenciat hagués sigut un xiquet més atractívol, perquè així l'esgarrifança del desenllaç haguera estat més agredolça, més empeltada de compassió. Però ves, quin atractiu podia tenir-se per un miserable que d'una hora lluny ja es veia que havia nascut carn de botxí. Per això, quan passava tremolant per entre les muralles d'espectadors, semblava que passés per les baquetes enduent-se'n tan sols mirades de reüll, mots de menyspreu, signes de befa. Per fi, el reu i el sacerdot arribaven al peu del cadafal. Però, així que anaven a pujar al primer graó, la turba, esvalotada de sobte, va remenar-se tempestosament mentre una remor de crits omplia els aires. «Què hi ha? Què és això? Què passa?» preguntaven els uns esfereïts. «Mireu, mireu allà baix», clamaven altres signant un indret vora el patíbul, «que no ho veieu?»
Sí, ara sí, feia tothom, alçant-se de puntetes. Per entre els primers rengles de la tropa es veia creuar un soldat portant una carta a la baioneta i creient que aquell paper tancava el deslliurament del llarg, els primers d'adonar-se'n havien dat el crit d'alarma, el crit d'alerta. L'indult! Ha vingut l'indult! I un rum-rum d'indignació es va escapar del pit de la gentada. La fera humana va fer un ronc, com deu fer-lo la fera del desert quan un altre li arrenca la tallada que porta sagnosa entre les dents. Era lo mateix que un tro llunyà, inflat de revolta i ràbia. Un bramul sord però eloqüent que parlava sense mots, com volem dir, m'arrabassen lo que és meu, m'arroba lo que em pertoca. I molts ulls, flamejants d'ira, se giraven instintivament cap als ordidors ditxosos, com si altre cop volguessin cercar armes entre les eines per fer triomfar la llei que estava a punt de ser escarnida. Però la salvatge multitud s'havia enganyat altra vegada. La por que tenia de que li passessin la víctima per l'ombra a cada punt li feia veure visions. El soldat no el portava pas l'indult, ni la commutació de càstig, sinó una ordre pel que fer de la força, i sempre amb la carta a la baioneta el soldat va esfumir-se fins a perdre's enterament entre el blau i el vermell dels uniformes. L'esvalot popular va apaivagar-se. Les escenes del patíbul van seguir el curs paorós. El reu ja era dalt del cadafal i l'asseien al banc fatídic. Ara feia un petó al Sant Crist que el sacerdot li allargava. Ara deia el crec en un Déu. Ara, amb unes tisores li atmotllaven el coll de la camisa. Després el botxí cloïa l'argolla i posava mal garrot. La multitud tenia els ulls horriblement oberts i les boques closes, com si hagués perdut el respirar. Era tan fondo el silenci que el glaci semblava buit, i enmig d'aquella quietud se va sentir un cruiximent. Hi va haver espectadors que van girar el cap tot de seguida. N'hi va haver que es cobrien amb les mans la cara o mig tancaven els ulls, entre extremituds d'horror i curiositats bestialment voluptuoses. El drama patibulari havia arribat al desenllaç de mort, i un grapat de gernació va desfilar esgarrifada, però d'altres no es van moure, com si esperessin quelcom més. Passada l'esgarrifança d'un instant, semblaven malcontents de l'espectacle. «No ha dit ni un mot», rondinava gran part de Xurma. «I què volíeu que digués si tremolava com la fulla a l'arbre?», replicaven uns valents d'ofici. A molts dels que havien concorregut a les darreres sentències els queia l'ànima als peus al pensar en el reu d'aquell dia, sobretot quan els venien a la memòria les paraules endreçades pels altres sentenciats a la munió, com a premi del sacrifici que havia fet d'anar a veure com morien. «Allò eren homes, allò! Vos recordeu d'en Pep de les Aut, que estant tranquil, que des del pal va cridar «Ja podeu tirar taló, que s'ha acabat la comèdia»?» I en Besana, que va dir «Poble, me maten per una simple ganivetada, perdona si he mancat en res». I tots retraient fets i paraules d'aquells homes braus, serens, protagonistes heroics de les tragèdies dels glacis, la gent se queixava del desengany rebut amb l'espectacle que acabava de representar-se. «I per veure això d'aquest pallanga ens hem llevat tant de matí? No valia pas la pena. Mai s'ha vist cosa més tonta». I sense que se sabés ni com ni per què, els malcontents tornaven a girar els ulls cap a les eines d'ordir, lo mateix que hi cerquessin un objecte que els servís d'esplai, de diversió, en aquells moments d'estrany neguit. Mancava una joguina qualsevol que els rescabalés del desencant sofert amb la sentència. Un desig ferotge d'esmicolar, de destruir, de fer malbé alguna cosa, rosegava el cor de la gentussa. I aquests, per desfogar el mal humor, i aquells per riure, per divertir-se, molts se van tornar a tirar sobre les eines, fent forces i provatures per desmanegar les potes dels ordidors.
Era una temptació, una mania irresistible. Semblava que aquelles fustes, tantors deixades, tantors represes, tenien el misteriós poder d'enverinar la turba, com si fossin les culpables del seu desfici. I homes, minyons i bordegassos ja es posaven a fer trossos de bancades, de plegadors, de clivilles, quan un va saltar dient: «Calleu, que hi calarem foc!». Quina pensada més bona! Visques, crits i picaments de mans van coronar l'acudit. Sí, sí, apa, a fer-hi foc! Ara ja són fora els gures. I mentre l'un treia papers que servissin d'encenall i aquell feia petar mistos, d'altres arreplegaven estallicons de per allí, i en un moment va alçar-se una fumarola, una flamarada, espeterneganta i viva com la d'un foc de Sant Joan. Va ésser un bullici, una gresca, un desfet d'alegria popular. Però la gatzara tan sols va durar un moment, perquè gent armada va adonar-se'n des de lluny i de seguida hi va córrer, tant per aturar la malvestat com per espargir la multitud desmandada. Cames, ajudeu-me, tothom va fugir dels glacis, boi rient-se i mofant-se de la força pública pels treballs i penes que li costaria apagar el foc. No va ésser poca la tal·lara. Gran part de la gernació, en compte de tornar cap a casa, va tirar tranquil·lament cap a la muntanya de Sobremar, per mor d'estirar les cames. Sa com llà, el dematí ja era perdut, i més valia aprofitar el delirós temps que feia. Tavernes i barraques no podien dar l'abast de servir a la gent vianda i beure. Donava tan bo de passar l'estona allí, sentir-se dolçament amanyegat pel sol tebi d'aquella hora i per la flaire perfumada dels arbrissons florits al primer petó de primavera. Donava tan bo de contemplar la mar tota brodada de pics d'or. Vigilades de prop per les mestresses, les mosses de bordell també transitaven per aquells volts idíl·lics, fent bracet amb els xicots. I tot garlant dels horribles episodis presenciats als glacis, de la tremolor del condemnat, del visatge del botxí, semblava que les parelles sentissin créixer amb el record imperioses lascívies, com si el dimoni de la luxúria s'animés amb els horrors del patíbul.